concentra't i digues, suposada llumera en manifesta misèria, concentra't i digues on t'és el final, si ni crim ni naufragi han bastat per fer miques la nit. Concentra't i digues on t'és el final, si ni crim ni naufragi han bastat per fer miques la nit. Bressola't i digues on t'és l'evidència de l'alba, on t'és el verb absolut, on t'és la durada. Bressola't i digues on es desperta la força, on s'esgota el costum, on se separen jo i tu i per on es busquen. Bressola't i digues per què l'impossible et deslliura, per què la paraula et fa d'arca o l'és tota, per què es defensa la pàgina. Bressola't i digues qui eixampla el redol, qui posa en dubte la torre, qui és qui ajunta les aigües. Bressola't i digues com dius al contrari, com dius filferrat, com dius sempre viva. Bressola't i digues si vols el fantasma, si vols una màscara o cap o en vols mil. Bressola't i digues, tu, que pareixes sentit, si aquella sola carta dins la nit et diu té, et diu no o et pregunta. A tu no, que no et feien els petons de dormida perquè no t'ensenyorissis. A tu, te'ls feien desperta. I ara no calles ni caus, però tens la força tronada i et desestufes aviat i enyores molt i plores ràpid i escrius convençuda i no tant. Potser no has entès de què anava la muda ni què vol dir l'altre repte. Potser has mal llegit aquesta cosa de l'entre i aquesta flor que no és una, però escrius exposada i valenta amb un pal a la mà que per salvar dos ocells atoparàs dues gates. No hi ha pronom per lligar-nos. Ens hem confiat a una nostra edat estrangera, però l'amor nostre diu teu i diu meu, amor meu, i ens contradiu i se'n riu de la inversió feta enorme. Vine, amor meu, que escoltarem la proposta i la protesta. Contra l'ésser per a la mort, néixer dos cops. Contra el viure que mata, escriure després i pel núvol. I que l'exili antiquíssim, o rebrot meu, sigui bàlsam i no bandera. Serà des d'aquí que serem acusats d'insolents amb la casa, serà des d'allà que odolarem enfosquits i que podrem ensumar-nos i fugir-nos per dins i fer una entrada a cavall i ser tan petits i parlar tan fluixet que farem molta nosa. Si ens haguéssim trobat molt abans, quan tu no sabies que del cor d'Oreneta ve un cel més difícil encara, quan jo no sabia que seria important la magrana i el qui tot d'una s'embarca i el que tot hora s'escup. Si ens haguéssim buscat amb el rampell estacat i amb la plorera composta, si haguéssim vist que per molt de bessó la closca que porta té punxa, si no hagués vingut la distància tan senyora, irreal i tan franca, agafar el risc per les banyes, a recordar que pel cor tot hi passa. Qui són aquests que s'extirpen morralles i que liats per l'extrem tant de vora rodolen? Vaig encalçar-te esquifida fins allà on els defectes desbaraten confins i conforts i catifes. I a tu, que et vaig veure jupit i escoltant l'home errant després d'una brega que no hi ha encaixada innocent, volies dir, en l'artifici dels homes. I a tu que primer et feia riure el meu crit insistent i tan magre, malsafolla el progrés de sotzena, malsaré una ciutat a la panxa,
A tu després et sortien els ulls, un ull de patir i tot seguit la trinxera. Vosaltres, amb una mena d'escrit que la llet negra qüestiona i la llet blanca, argument i prodigi, la llet blanca regira. Vosaltres amb una manera d'entrar-vos que mai no és una i que com a mínim és triple, poca fusió i gota de mística. Vosaltres amb l'enderroc per ventura obligat i amb la guia perplexa i els cossos concrets. Vosaltres, per què? Amb l'enrampada morada. Això era i no era, amor meu, començar esgarrapats i trobar bonyobú al crepuscle i quedar afònics de córrer i un intent de l'anar. O descreure bastant. O tenir fent un tros de gel a la boca per ficar l'altra boca i que demani més gel. Així de rodó. Tan natural com passar gust del turment i benvolgudes la pífia i la llàgrima. Després el pessic, pic-pallaric, se sofistica. La carta que val és el vençut i a l'Amazona i si les files es tanquen és per compartir, fins i tot, un cabell. Oh, filla d'un dia poc trist, oh, tu amb la xicran de gelosa i, malgrat tot, trabucant el dolor per afillar-te l'escletxa. Llepa'm, llumí, la lluna del tall. Llepa'm i anem fins allà on tot es mou, fins allà on res no s'agafa o s'agafa molt poc. Camaleó i laberint, i una mica de tria. Soc blanca, gitana, soc mora, jueva, ameríndia, soc negra. Serà des d'aquí que serem acusats d'insolents amb la casa. Serà des d'allà que podrem ensumar-nos i fugir-nos per dins i fer una entrada a cavall i ser tan petits i parlar tan fluixet que farem molta nosa. I a tu? A tu que et vaig veure jupit i escoltant l'home errant després d'una brega, a tu després et sortien els ulls un ull de patir i tot seguit la trinxera. Soc roda rodent a la ruca que rauca, la roca que rasca i del tot al revés i del tot al revés de fer fora les pors. Soc qui les peix i les cria, qui com paparra volguda es regala, content, una trampa. Concentra't i digues on és el final, si ni crim ni naufragi han bastat per fer miques la nit. A veure si me'n recordo. I si el malson esdevingués un part i el cel que se'ns forada una finestra i el dubte persistent fos un altre art i un peu fora el camí fos mitja orquestra i els rius enverinats fossin mentida i el drink de l'or malvat ni se sentís si en lloc de ser per mort fossin per vida i el just que han engaviat ja no patís. Si un rei fos un coquet que ni ressalta i el mar deixés de ser un mortífer brou i aquells que diuen quiet diguessin salta i cada nen perdut tornés de nou i si ara el paradís ja no fes falta i si em tancar l'infern ja n'hi hagués prou. No he donat el meu cor ni sóc cara o barata. Si es podreix a les mans, què puc fer-ne de nou? Al racó més tot sol hi ha una morfa patata que m'ensenya com grilla, que tot gira i es mou. Seré fina o abjecta, seré ruda o subtil, tant si faig o desfaig no vindré a consolar-te, no seré allò que vols, ni de preu ni d'estil, que ser un cos o ser crossa enderroca i afarta. Que ho entenguin per fi els parents i els senyors. Puc fer d'ocell, de peix, de microbi o de mul.
puc ser el món que tremola, puc ser el clot de les pors, però no el nom que m'imposis, ni a la cara ni al cul. Que vinguin ficcions ves arran de la vida, que així, encarcarada, ennuega i remata. Com que esteu avesats a contreure'ns la mida, em declaro de forma i he triat la patata. Pot ser amor, pot ser infernal, pot ser ruca, pot ser rata, pot ser un peix, pot ser una gata o altra vida, altre animal. Pot ser amor, pot ser infernal, pot ser ruca, pot ser rata, pot ser un peix, pot ser una gata o altra vida, altre animal. I ara avui, tan poc de missa, persistint en fer-ho ample, en fer-ho tort i sense rampa, és la bèstia enganxadissa. Tan petita i tan valenta, tan constant i tan dolenta, trenca poc però trenca mons. Què he fet jo, cony de paparra, que no puc ni a ser en bandarra, deslliurar-me dels arpons. Amb els ulls revoltats buidaria l'estança, on cap cos trencadís fora el teu instrument i el meu ventre marcat, tossut, impertinent, riuria tan fort que et malmetria la dansa. No hi hauria l'espai, ni espai, ni esgarrifança. I entre els cossos distants, una fugida ardent tiraria per terra estels i firmaments. Et faria en voltera i ben lluny contra dansa. Buscaria després els amors més rebels, éssers lliures i oberts a l'infinit dels cels que amb la guerra perduda o amb la vida malalta no proscriuen ni cecs, ni trencats, ni cretins. Pesaríem el món com una immensa galta i tu encara voldries comandar-lo per dins. Jo, cony de paparra, que no puc ni a ser en bandarra deslliurar-me dels arpons.